Mira, estem entrenant, assajant una miqueta els passos bàsics de gitanes amb les petitones i, bueno, simplement és un entreno per tenir clar ja de cara a la festa major i ultimar tots els aspectes del ball. Han començat ja també a assajar una miqueta els versos, les petites, també, per tant, en aquest aspecte també després tindrem un ratet per assajar aquesta part, però primer l'aspecte més físic del ball, no? Que és una miqueta les diferents coreografies que tenim pensades. Bàsicament, que escalfin molt turmells, sobretot. Que escalfin molt els turmells i estirin moltíssim tant abans com després per patir les menors lesions possibles i molta alegria, venir amb ganes. És molt fàcil. Bueno, molt no, però com que estem practicant ens està resultant molt més fàcil que al principi. A vegades quan comences et costa una mica, però quan ja ho vas enganxant ja no et costa. Aquí n'assagen uns quants, perquè sí que una mica amb la canalla, com que l'objectiu de la Festa Major dels Petits és que sigui participativa, habitualment hi ha més d'un grup de cada ball i llavors acostumen a ser bastants infants i treballar en un espai una mica tancat acostuma a ser més fàcil que no pas al carrer en una plaça. Llavors aquí a l'escorxador disposem de 3 patis, aquest on estem ara que és el principal, que és el més gran, però en tenim 2 més a l'interior i llavors, clar, és molt pràctic per la canalla. De fet, és un dels primers temes que comencem a treballar amb els balls, sobretot lligats a la Festa Major dels Petits, no? Perquè aquí sí que els demanem que facin una planificació dels assajos perquè hem d'informar a les famílies de la canalla que hi participa quan començaran, quan acabaran, quins dies la setmana, si seran uns, si seran 2. Llavors, normalment és de les primeres coses que comencem a treballar quan obrim temporada i habitualment el que fan els balls és que primer assagen els grups infantils, no? Una mica quan hi ha disponibilitat de l'equip de monitors i de monitores i després assagen les colles adultes, per entendre'ns. Amb elles, que és el grup de més petites, assagem el ball de cotonines, la serp i la pavana de 2 i la pavana de 3, que és la mateixa música però col·locades diferent. Estem una hora i llavors el que va canviant, allà hi ha les grans que estan assajant, és que unes assagen amb els cavalls posats i les altres sense i se'ls van tornant. Sí, compromís de part nostra i de part d'elles. Elles es poden saltar 4 assajos en tot l'estiu, com a molt, i bueno, ho estan fent molt bé. Avui som quasi totes. Difícil, perquè amb els cavalls costa una miqueta més. Pesen una mica, però amb les ombreres ja se't treu una mica el pes. I llavors, aquest any m'ha encantat perquè m'ha tocat ser la capitana. I què fa la capitana? Pues està sempre al davant i fer com si les altres no estan al darrere, llavors jo vaig guiant el ball. I llavors a mi m'ho estic passant molt bé i l'any que ve tornaré a fer cotonines. Toma! Bueno, les petites ja tenen moltes ganes. De fet, la setmana que ve ja serà l'última d'assajos i elles sortiran a la capta segurament. Bueno, assajarem allà el dia de la capta i ja les veurà algú, així que una mica de nervis. Els administradors de la Festa Major i l'equip de persones que organitzen la capta van demanar la col·laboració dels balls una mica per fer ambient en aquestes paradetes i portar la festa a tots els barris de Vilafranca. Llavors, els 2 dies de capta sí que tothom canvia el seu espai d'assaig i per un tema de rotació, que a partir d'una proposta que els hi fem nosaltres, distribuïm els balls a tots els barris de Vilafranca. A més, aquell dia també hi haurà també hi ha grups de grallers i mitges cobles a cadascun dels punts, és a dir, que poden aprofitar per fer un assaig amb música en directe. Per tant, ja podreu fer un tastet de Festa Major el 17 i 18 d'agost, que hi haurà la capta, però el protagonisme el tindran els barris. Dividim en 2 grups, tenim 2 grups de 12 noies més grans i 12 noies més petites, però les grans sí que fan un ball més que les petites i també canviem una mica algunes coreografies segons el nivell de cada edat.
Moltes ganes després d'aquests 2 anys així mica en mica, doncs ara per fi ja arriba una mica d'aquesta normalitat i moltes ganes del 29 ja. Quarts ben juntets, Són 9 geganters i fan 5 balls. Molt d'interès, molt motivats i esperant el dia 1 per sortir per fer la festa major petita. Bueno, normalment perquè mon pare ha ballat molts anys als gegants i perquè és la meva passió. Perquè jo de ben petit m'agraden molt els gegants i tinc moltíssims gegants de goma. Perquè porto 4 anys ja ballant amb els gegants, perquè és un ball que m'agrada molt i bastant fàcil de fer i molt divertit, ho passes molt bé amb tota la gent. Ara mateix estem assajant ja els últims assajos abans de festa major. Sí, com a novetat ja som bastantes més dones, de fet, ara comptaria que som unes 6 dones, si no m'equivoco, 5-6, i és una de les novetats més guais que tenim també, que aquest any han entrat 6 novatos i ens estaran superbé que hi hagi com una renovació del ball, és com molt més dinàmic tot, estem repassant tots els balls i és molt guai. Totes les dones intentem fer el màxim de balls possible. Sí que és veritat que n'hi ha uns que són potser un pèl més exigents que d'altres, però tot i així, com que ens anem treballant també no només amb l'àliga, sinó que també anem al gimnàs per seguir-nos preparant físicament, som capaces de poder-los fer tots. És molt complicat. De fet, els primers dies de qualsevol novell és bàsicament agafar l'àliga, començar-se a adequar el pes i començar a portar l'àliga abans de començar a aprendre's una coreografia, tot i que he de dir que els novells d'aquest any a la segona jornada ja començaven a fer el ball de l'àliga sols, quasi sense guia nostra. Són uns 104,5 quilos, més o menys, l'àliga, i es necessita no només força d'esquena, sinó també força abdominal, molta força de cames i sobretot molta força mental per poder resistir tot el pes i seguir tota la coreografia i que no et venci, per exemple, els nervis o no et vencin cops de fora, qualsevol cosa. Després de tots aquests anys de no poder fer una cercavila, és crec que el que estem esperant més, poder sortir i poder ballar totes. La peça s'ha d'anar a buscar al magatzem, s'ha de treure de l'exposició de la Casa de la Festa Major per poder assajar i, clar, el fet d'estar en espais propers doncs, facilita la cosa perquè, clar, la peça doncs, pesa i s'ha de transportar amunt i avall i llavors doncs, això acostumen tots a assajar en espais propers a on es guarda. Que les colles grans, diguéssim, prefereixen assajar al carrer. La majoria de les peces ho fan a la zona de la plaça Constitució, plaça Lluís Via, en espais propers bàsicament a la Casa de la Festa Major i al magatzem. Això és per un tema logístic, no? Per no haver de moure les peces doncs, massa llum. I la resta de colles, doncs, la majoria estan a la zona de Jaume I i al voltant de Santa Maria, tot i que aquí a l'Escorxador també assagen els cercolets i les gitanes. I després hi ha els bastoners, que és un tema de tradició del ball, que assagen al parc del Poble Nou, que són potser els únics que no assagen a la zona del centre. Aquest any la Festa Major amb moltes ganes i sí, han entrat dos components nous, el Joan i el Marc. Participar en el tema de la Festa Major i poder saber portar un gegant que a més no m'ho pensava que passessin tant i que costés tant l'estabilitat de fer-ho, però bueno, ho estem intentant mica en mica poder-ho fer. Home, a pesar, el Ferragut fa 98 quilos i l'Elisenda en fa 97. O sigui, tampoc pesen, però estan molt ben equilibrats. O sigui, es porten bé, diguéssim. Jo la primera vegada que estic agafant aquests gegants, bueno, pesen, però jo penso que en pràctica una mica d'existència es pot aconseguir. Aquest any fer un ball serà difícil. El meu objectiu primer és poder-lo aguantar, poder caminar, poder fer voltes i ja de cara a l'any vinent ja veurem a veure si que pugui fer un ball com Déu mana. Nosaltres vàrem començar a assajar al maig perquè després de la pandèmia va tornar a la festa de Corpus i vàrem sortir a ballar i aleshores des del maig que estem assajant. Aquest any també tenim 3 persones noves al ball. Nova experiència, moltes ganes, molta il·lusió, està anant molt bé, ens estem esforçant molt per tenir-ho tot preparat per Festa Major. I es torna a viure tot com abans, la Constitució està plena de gent, sobretot quan assagem amb els petits. Sempre ve gent a animar-nos, a fer-se fotos amb els capgrossos, es torna a respirar-se aquell aire de Festa Major.
Bueno, hi ha moltes ganes d'assajar perquè tenim moltes ganes de viure una festa major normal i llavors això es nota als assajos perquè, no sé, la gent arriba amb ganes d'assajar, tot i fer molta calor, doncs es vol continuar i no sé, hi ha moltes ganes de fer-ho bé. És molt de físic. No m'imaginava que fos un ball tan cansat físicament. Des de fora no ho sembla i un cop dintre te n'adones. Però bé, volia viure la festa major des de dintre, Pastoret sempre ha sigut un ball que m'havia cridat molt l'atenció i un cop dintre no me n'arrepenteixo gens. Estic supercòmoda, un grup supermaco i m'ho estic passant superbé, tinc moltes ganes. A mi m'agrada molt assajar amb el públic que tens que passa pel carrer perquè et poses més pressió per fer-ho bé i llavors al final els balls surten molt millor que no pas si estiguessis sol que doncs ballaries només per tu i al final un ball de la festa major és perquè la gent el disfruti i llavors doncs assajant també i és molt maco poder ballar aquí al carrer que al final el ball és de tothom. Aquí hi ha un tema de costums, no? Anys enrere, fins i tot pares o mares de generacions de balladors que ara mateix estan a la festa ens expliquen, jo per alguna balladora un dia m'ho va comentar, no? Diu, ostres, el meu pare quan ballava buscaven tot el contrari, amagar-se, no? Que ningú els veiés, que en un pati d'una escola o en una zona molt llunyana del centre. La generació de balladors i balladores que hi ha ara doncs prefereixen fer-ho al centre, és la zona, suposo, on al final també es desenvolupa la festa, on estan acostumats a socialitzar. No sé, tampoc... Nosaltres ja et dic, és una cosa que depèn de cada colla i no hi entrem massa més enllà de la informació, sobretot de la festa major dels petits i també dels horaris, no? Que aquí, més o menys, a les 10 ha acabat tothom d'assajar, que seria una hora també bastant raonable perquè no hi hagin conflictes o problemes amb la convivència del veïnat, no? M'agrada perquè així ja vas perdent els nervis i això, a part estàs en un lloc una mica més alçat, la gent passa i et veu i llavors ja et vas traient els nervis de cara a festa major. De fet, als balls aquest any hi ha hagut bastanta renovació, que la renovació que potser no s'ha fet en aquests 2 darrers anys, que la festa o no ha existit o s'ha hagut de fer d'una forma molt diferent, amb una intensitat molt més baixa, hi ha moltes renovacions. Aquest any, tota la part d'arranjaments de vestuari, tenim aquí un equip de modistes que estan treballant en aquests moments de valent perquè hi ha grups que tenen 4 o 5 persones noves. Per tant, aquí hi haurà bastanta gent que s'estrenarà per la Festa Major 2022. Bueno, Déu-n'hi-do, aquest any han entrat 6 novatos, 4 noies i 2 nois, però estem agafant amb moltes ganes, no, Dani? Sí, sobretot això. Hem entrat molts nous i sobretot amb moltes ganes i al principi sí que estàvem una mica perduts i això, però gràcies a ells i això, molts assajos i ara ja ho pillem una mica ja. Ara ja estem polint detalls. Sí, ara ja polint detalls ja. Amb moltes ganes. Després de 2 anys parats o amb alguna mica descafeinat o simbòlic, amb moltes ganes es presenta. L'únic que aquest any només som 5 que hem ballat una festa major de veritat, o sigui, com la coneixem, i aquest any nous tenim 4 components. Llavors, l'acollida molt bé, és un ball que ens ho passem de puta mare, espero passar-m'ho en gran. Suposo que viure-la des de dintre, que és la que fa il·lusió, viure-la des de dintre. Estem acabant de tancar detalls, ara estem treballant amb intensitat per acabar que tot estigui a punt, tot ben polit i planxat, però clar, hi ha molta feina i ara estem aquí treballant intensament perquè tot estigui a punt el dia 29.